En Jordi té 19 anys. Després d'acabar l'ESO fa 3 anys, va començar el cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència, àmbit de serveis socioculturals i a la comunitat i assistència social. Abans de completar-lo, va haver de deixar els estudis després d'haver superat 5 mòduls professionals. Ara vol començar a treballar i necessita saber si la formació que va cursar li permet sol·licitar algun certificat professional complet i si és parcial, quina formació ha de fer per completar-lo. En Jordi s'adreça a un punt d'orientació i presenta el certificat acadèmic del centre on va estudiar. En aquest hi ha el nom i els codis dels mòduls professionals que va aprovar. Amb aquesta informació, la persona orientadora accedeix a la web de l'agència FPCAT i consulta el cercador correspondència entre mòduls professionals superats i unitats de competència que acrediten. Introdueix els codis dins l'espai de cerca i el visor dona la informació de les unitats de competència que en Jordi acredita. Pren nota dels codis, que seran necessaris per consultar en quins certificats professionals apareixen, i tot seguit accedeix al visor relació d'unitats de competència acreditades amb certificats professionals. La persona orientadora selecciona els codis de les unitats de competència que en Jordi acredita i que ha anotat prèviament. A mesura que la selecciona, apareixen els noms i els codis dels certificats professionals que es relacionen amb les unitats de competència que ha introduït. En aquest cas, en Jordi pot sol·licitar l'expedició de 2 certificats professionals fent els tràmits necessaris al SOC. I també podria completar el certificat professional d'atenció sociosanitària a persones dependents en institucions socials. Per fer-ho, haurà d'inscriure's al curs d'algun d'aquests certificats professionals i superar els mòduls formatius associats a les unitats de competència que li falten. La resta de mòduls estaria exempta de cursar-los. En resum, en Jordi té una titulació de formació professional no completada i vol saber si pot sol·licitar algun certificat professional complet i, si és parcial, què ha de cursar per completar-ho. Per això caldrà utilitzar els visors correspondència entre mòduls professionals superats i unitats de competència que acrediten del sistema FPCAT i, seguidament, el visor relació d'unitats de competència acreditades amb certificats professionals.